Doncs sí, estimades famílies, ens ha costat molt perquè Déu-n'hi-do la feinada que suposa fer això, però al final ens hem decidit. 130.000 alumnes confinats a Catalunya, no els podíem deixar abandonats a casa seva. Mireu, els cuentistes alguns també ens hem hagut de confinar. I sabeu què? Què hem dit? Doncs escolta, si estem tots confinats i hi ha molts alumnes a casa seva confinats, doncs que tornin els contes confinats. I així ho farem. No us penseu que ens farem un conte cada dia. No, això ho vam fer durant el confinament. El que farem aquesta vegada serà que gravarem aquells contes desexplicats que no havien sortit encara durant el confinament i que, per tant, no els hem gravat. Així doncs, avui comencem amb el rap de la Rapunzel, que diu de la següent manera. Diu que fa molts i molts anys, en una torre molt i molt alta, una bruixa molt i molt dolenta va tancar a una noia de cabells daurats molt, però molt i molt llargs. Eren tan llargs aquells cabells daurats que feia rai tenia la noia a pentinar-se'ls i repentinar-se'ls. I s'ha de dir que la seva torre s'avorria bastant. Sort en tenia que de tant en tant la bruixa la venia a visitar i li portava alguna coseta que li permetia entretenir-se un xic. Així doncs, anem a mirar com era aquesta vida dins de la torre. M'acompanyeu? Som-hi! Rapunzel! Ei! El conte, que estem explicant-lo, la trena! Comença! Ai, espera! La trena! Bueno, a veure, ja em perdonareu, és que a casa una trena només tenia la de Frozen, però ja fa el fit, mireu. Jo sóc la Rapunzel. Ai, em poso cap aquí o em poso cap allà? Ai, així està més bé, no? Així, ai, ara, molt bé. Ai, perquè estic tan cansada d'estar aquí a la torre, és molt avorrit, Mira que en tinc de coses, Tinc la tele si m'avorreixo, tinc uns Playmobil superxulos de sirenes, tinc contes, però és molt avorrit aquí, perquè la bruixa sempre, pentina't bé! Au, pentina't! Fes-te la trena bé! Fes-te la trena bé! I cada dia em diu allò de Rapunzel, tira'm la trena! I jo li tiro la trena. I així, dia rere dia. Quin pal! Què hi farem? Esperar que vingui. Rapunzel! Hola! Ai, que no saps qui sóc! Ai, no sé, qui serà? Sempre ve la mateixa, no hi ha ningú més aquí. A veure, un moment. Vaig a mirar. La bruixa, clar. A veure. Ja vinc! Nena, tira'm la teva trena! La tiro. Ai, aquí ja la tinc! Vinga, que pujo, No estiris tant. Ai, ja sóc aquí! Què tal, nena, com estàs? Avorrida. Avorrida? Sí. T'he portat una coseta. Mira, t'ensenyo. Mira, t'he portat un raspall. Té. Però què fas? Me s'ha caigut del tabaix. Que no es diu massa caigut, es diu m'ha caigut. Me s'ha caigut. Nena, deixa'm la trena que haig de tornar a baixar per buscar-lo. A veure, que baixo, Ja el tinc. Torna'm a tirar la trena, Rapunzel. Au, vinga, puja. Gràcies. Ja sóc aquí. Agafa-li que no et caigui, Què et sembla el meu regalo? Està bé. Mira, t'he portat un altre raspall. Que tens una feina a pentinar-te, agafa'l. No! Què fas? Me s'ha caigut. Que no es diu massa caigut, es diu m'ha caigut. Me s'ha caigut. Au, torna a baixar. Torno a baixar. Deixa'm la trena, doncs. Vinga. Espera que baixo. Aquí. Ja el tinc. Rapunzel. Què? Tira'm la teva trena. Sempre Gràcies. Molt bé, aquí el tens. Gràcies. Perfecte. T'he portat també... Què? A veure, què? Aquí. Mira, una llibreta i un boli per si vols fer dibuixets. Té. Que despistada que sóc! Ja m'ha t'ha tornat a caure! Què dius? Se'm va tac.
Nena, que no jugues al paraulògic, t'has d'inventar paraules a vegades per fer el tuti. Au, tira, avall. Que baixo! Ja ho dic! Vinga, que pujo, dona'm la trena. Però prou ja, prou. Que no et caiguis, que ets un despistat, cau tot. A veure. I mira, i finalment t'he dut una poma. Que la vols? Sí. Té. Ai. Que quasi et cau, Ai, ara he caigut. Quin despista, espera que la vaig a buscar. És que m'encanta això de pujar i baixar per la trena, super divertit. Vinga. Vinga. Prou. Ja torno! Té, nena, la poma. Però si això és un tros de poma. Oh, és que s'ha quedat espatxorrada la resta. Ai. No, però què me la dones a mi? Escolta, mira, jo no tinc feina, saps? De dibuixar i a fer coses, au. Bueno, doncs nena, que jo marxo, Ai, per Pentina't bé, pinta bé, fes dibuixets i tot plegat. Sí, Au, sí. adeu! Au! M'ha caigut la llibreta! Ara què faré sense llibreta? Ah, calla, les princeses tenim connexions especials amb els animals. Ja veuràs. Ocellets, porteu-me la llibreta! A veure. Oh! Ja la tinc. Què podria fer? Perquè, clar, aquí passar les hores i les hores aquí dalt de la torre... podria dibuixar! A veure, un moment, que m'ho miro... A veure, mira, què us sembla? Dibuixo superbé, que sí? M'encanta. Bueno, això no m'acaba d'agradar, això... Bé, dibuixar, no m'acaba de convèncer. Què podria fer? Ja ho sé! Com és allò que es fa així? Ninja! Podria aprendre arts marcials. No, tampoc m'acaba de convèncer. I si cuino? Podria cuinar. Podria cuinar una truita de patates, podria cuinar una truita de carxofa, una truita de ceba, una truita de vergínia, una truita de pebrot i... No, tampoc no m'acaba de convèncer. Què podria fer? Podria llegir. Podria llegir-me aquest llibre que hi ha amb el set. Em podria llegir aquest llibre que hi ha amb el set. Em podria llegir aquest llibre que hi ha amb el set. Aquest ja me'ls sé. Espera una cosa, espera. Estic pensant que... No. Sí que m'agrada cantar una mica, però... Calla. Estic pensant que... He tingut una idea perquè mira què acabo de trobar. A veure, jo crec que després de tants anys aquí tancada amb aquesta trena, i si em tallo la trena, què? Què dic me la tallo? Me la rapo! I tant. Me la rapo. Tallo sí o no? Va. A la 1, a les 2 i a les 3! Què us sembla? Mira, m'he rapat fins i tot al costat, que es veu que això es porta molt ara, Oh! Quin descans, no tenir trena. Mira. Rapunzel! Què passa? Rapunzel, nena! La bruixa. A veure. Sí que és ella. Quan em digui llança'm la trena, què faig? Li tiro la trena de veritat, ja veuràs. Rapunzel! Hola! Nena, que t'he portat una cosa més. Ah, sí? Sí! Nena, espera, que vinc aquí a l'àmpit del balcó. Sí. Nena, Què? tira'm la teva trena. Segur que vols que te la tiri? Home, clar, com sempre, si no com pujaré. Tira'm la teva trena. I te la tiro tota la trena, Sí, clar, com sempre, tira'm la teva trena. Te la tiro, Sí! Oh! Però... Insensata! Però què has fet? Ets boja! T'has rapat la trena! Però... I ara com tornaré a pujar! Però no te n'adones del que has fet! T'hauràs de quedar aquí tancada per sempre més i no podràs sortir! Ai, insensata, valga'm Déu! Doncs ja ho veieu.
La Rapunzel ha decidit rapar-se la trena. Ara sí que no sé pas com s'ho farà per sortir de la torre. Sigui com sigui, la bruixa se n'ha anat ben enfadada. Veurem què li depara el futur. Des de la meva torre canto la llibertat. Ni la bruixa ni el príncep no me l'han donat. Estic feta tota una poetessa, Diu, la meva trena em rapo, ara sóc qui vull. Els quatre vents ho canto i la sang em bull. Massa clàssic. Calla. Un moment, però si això li posem un ritme així com de rap... Seria com... Aquest és el rap de la Rapunzel, que s'ha volgut rapar, llançar la trena al terra tot buscant la llibertat. Rap, el rap de la Rapunzel. Ara sí que mola molt! Llavors, si converteixen aquest poema en un rap, diria... Des de la meva torre, canto a la llibertat. Ni la bruixa ni el príncep no me l'han sabut donar. Aquest és el rap de la Rapunzel, que s'ha volgut rapar. Llença la trena al terra tot buscant la llibertat. I diu, la meva trena em rapo, ara sóc qui vull. I els quatre vents ho canto que la sang em bull. Rap, el rap de la Rapunzel. Rap, que s'ha volgut rapar. Rap, el rap de la Rapunzel. Rap, que s'ha volgut rapar. Mola. Rap, el rap de la Rapunzel. Rap, que s'ha volgut rapar. Però què és això? Però què és aquesta música que sento? Però qui està cantant d'aquesta manera? No havia sentit una veu així mai a la meva vida en aquest bosc. Hauré d'investigar-ho bé, això, per descobrir qui s'amaga darrere d'aquesta melodia tan harmoniosa. Anem a investigar. Rap de la Rapunzel. Rap, que s'ha volgut rapar. Oh yeah. M'està quedant molt bé, És aquesta noia d'aquí! Està quedant molt bé. Ei, xiqueta! Què passa? Ei, bon dia! Hola? Hola, què tal? Aquí baix? Ai, sí, ei, hola! Enfila't al balcó, que potser així em veuràs. Què tal? Què tal? Com estem? Bé, mira, estic aquí dalt de la torre, estava cantant aquí una cançoneta, un rap. Però qui ets tu? Soc la Rapunzel. Nena, quin flow que tens, no? Quin flow? Que mola molt això que cantes! Que té molt de ritmasso! Com estava sentint? Oh, i tant! Cantaves alguna cosa com rap, el rap de la Rapunzel, rap, que s'ha volgut rapar, rap, la terra tira a terra, rap, tot buscant la llibertat! Però si te la saps? Oh, no m'estranya que no vols que la sabi, si és superenganxosa! Pagalosa! De debò! Pots tornar-la a cantar, va, que et vull sentir. És que ara així em fan a mi... Va, torna a cantar, que canti! Canta! Bueno, m'apunto per si em queda un blanc, Vale, d'acord, vinga, va! Jo et faig la base, mira! Des de la meva torre canto a la llibertat. Ni la bruixa ni el príncep no me l'han donat. Rap, el rap de la Rapunzel. Rap, que s'ha volgut rapar. Rap, llença la nena al terra. Rap, tot buscant la llibertat. La meva trena em rapo. Ara sóc qui vull. Els quatre vents ho canto i la sang em bull. Rap, el rap del Rapunzel. Rap, que s'ha volgut rapar. Rap, llença la trena al terra. Rap, tu busca la llibertat. Uau! Nena, però quin flow! Però quina canya! Ets una màster de l'universo! Escolta'm una cosa, això ho he d'explicar a tothom. No et moguis, no marxis! De veritat, no t'aniràs, oi que no? No puc sortir Va, d'aquí. és millor, escolta, perquè me'n vaig a buscar tothom t'ha de sentir! Ara vinc, me'n vaig al poble. Adéu! Veniu! Hi ha la Rapunzel! Que canta rap! Que sí! Veniu ràpid, de seguida! Voleu sentir com canta la Rapunzel? No ho sento, poble! Voleu sentir com canta la Rapunzel? No ho sento, deuen estar dormits. Us vull sentir. A veure, voleu sentir com canta la Rapunzel? Sí! Més fort! Sí! Amb més energia! Sí! Digueu tots amb mi. Rapunzel forever! Rapunzel forever! Rapunzel forever! Rapunzel forever! A veure, Rapunzel, tenim aquí tot el públic, les masses enfervorides. Rapunzel, volem sentir el teu rap. Canta'ns-el una vegada més a tots i a totes. Mira quanta gent que ha vingut a escoltar-te. Però tots alhora, que si no em Sí, pot guanyar. havies vist mai tanta gent? No. Que nervis.
Bueno, va, Vale, intentem, doncs va, aixeca el ritme, Rapunzel! Aixeca el ritme. Movem les mans d'un costat a l'altre. 1, 2, 3, i... Des de la meva torre canto a la llibertat. Ni la bruixa ni el príncep no me l'han donat. Ra, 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 el rap de la Rapunzel, ra, ra, que salut rapar, ra, ra, llença la tena al terra, ra, ra, que busca la llibertat. La meva trena em repuig, ara sóc qui vull, i els quatre vents ho canto i la sang em bull. Ra, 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 el rap de la Rapunzel, ra, ra, que salut rapar, ra, ra, llença la trena al terra, ra, ra, que busca la llibertat. Uau, nena! Bravo! Bravíssima! Brava, brava! Oh, és fantàstica aquesta noia! Escolta, Rapunzel, baixa aquí que et volem conèixer! Què vol dir que baixi? Baixa que et volem conèixer! És que no puc baixar, que estic tancada dalt de la torre, no hi ha escales. Bueno, doncs salta que t'agafem! Què vol dir que salti? No! Bueno, no sé, doncs... Ja tu, jo t'agafo! Però que vols que salti de la torre? Home, con la llostrella de roc, has de fer així amb les mans, uah! I llavors saltar. Segur, i tu m'agafes tu. Jo t'agafo! Preparada? Bueno, tot el públic, tota la gent que estem aquí. El Sergio a casa, sisplau, aixequeu les mans amunt perquè hem d'agafar la Rapunzel. Vinga, va! Fort, eh? A veure, que ens preparem. Vinga, Rapunzel! Una! T'agafem! Dues! I... Salta! Ja! Ai, sí. La Rapunzel va saltar com una estrella de roc. I no només això, sinó que diu que des de llavors la Rapunzel no ha parat mai de cantar a la llibertat. Una cosa que molta gent té coartada, però el que és més important és que ella no va parar mai de cantar. I també us ho dic, vosaltres, a casa vostra, no deixeu mai de cantar la llibertat, perquè la Rapunzel ho va aconseguir. I vosaltres, si ho perseguiu, també ho aconseguireu. Heu de perseguir sempre els vostres somnis. Sabeu una cosa? Aquest llibre, aquesta història que us acabem d'explicar, la vam fer nosaltres ara fa un temps, en un conte desexplicat. I la va il·lustrar fantàsticament la Sara Porres. Mireu quins dibuixos més xulos que ha fet la Sara. Doncs res, esperem que us hagi agradat aquesta tornada dels contes confinats i no us despisteu massa, que potser d'aquí un parell de dies en trobareu un altre. Estigueu ben atents i atentes a les nostres xarxes socials. Que vagi molt bé! Adéu-siau!